Nosaltres us ho dèiem en començar el programa, quan fèiem la taula del dia. Un dels temes que hem abordat amb els nostres tertulians era el tema dels acampats, dels indignats. I ja us hem avançat que avui volíem centrar-nos en aquesta qüestió. Hem buscat dos experts, dos perfils que ens puguin explicar una mica què és aquest moviment, si les seves reivindicacions, diguem-ne, tenen algun sentit, o més enllà del sentit, si són, diguem-ne, susceptibles de ser dutes a la pràctica i sobretot com pot acabar tot aquest moviment que, recordem-ho, va començar el 15 de maig i d'aquí que tingui el nom de 15M. Els experts que ens acompanyen aquesta tarda per parlar d'aquest moviment són l'Ismael Peña, i és professor de Ciència Política de la Universitat Oberta de Catalunya. Ismael, benvingut a Districte 8, bona tarda. Bona tarda. I també tenim amb nosaltres en Daniel Tarragó, que és sociòleg i soci director de la consultora Neòpolis. Daniel, bona tarda. Molt bona tarda. Senyors, aquest moviment, què ens en podeu dir? És molt heterogeni, però alhora, diguem-ne que està molt cohesionat amb algunes de les qüestions que ha abordat. D'entrada han estat capaços d'elaborar un document amb una sèrie de punts. Això com es cou i on pot arribar? Jo crec que és molt poc heterogeni, és a dir, és molt uniforme en el que són el nucli dur de les propostes o del que origina el moviment, i en les formes, o en el que a vegades creiem que són les formes, sí que és molt heterogeni. Sobre el que és el nucli dur, portem 300 anys més o menys de democràcies modernes, des de la Revolució Francesa, a Espanya potser una mica menys, però anem a dir-ho així, democràcies modernes 300 anys, basades en una economia industrial, i resulta que llavors tenim internet i telèfons mòbils, tenim una economia del coneixement, una economia digital, i això fa que participar en democràcia sigui molt diferent, no pugui ser molt diferent. Llavors el que es demana és actualitzar la democràcia. I això és el que demana tothom i de forma molt poc equívoca. De maneres de demanar-ho n'hi ha moltíssimes. Llavors hi ha gent que acampa, hi ha gent que fa blogs, hi ha polítics que fan blogs. Llavors jo crec que entre els indignats podem comptar molts polítics que estan a Twitter i estan a Facebook i estan amb els blogs de forma molt genuïna. Jo crec que hi ha aquesta heterogeneïtat que sí que és molt dispersa, molt diferent, i fa que a l'hora de concretar el dia a dia o la proposta de futur sigui més difícil. Però crec que el nucli dur és molt cohesionat, i és: volem una democràcia actual, una democràcia de la societat de la informació, no industrial. Completament d'acord. De fet, l'heterogeneïtat o no del moviment, podríem dir, per exemple, a mi em representen, a nosaltres ens representen. Home, doncs jo també estic força indignat, no? No estic acampat ni he anat a les acampades, però amb certa mesura, amb determinades reivindicacions que fan, doncs sí que m'hi sento identificat. I jo, com molta gent que no hi ha anat, no? I respecte a les reivindicacions principals que suposo que fan o crec que fan després de llegir-me el manifest i algunes de les propostes que han acordat, jo crec que es poden resumir en dues, sobretot. Primer, una altra manera de fer política, és a dir, ja s'ha acabat, o sigui, la democràcia, la vella democràcia, la democràcia representativa, s'ha de complementar amb noves maneres de democràcia, amb una democràcia més deliberativa. No vol dir refundar la democràcia, sinó vol dir complementar la democràcia representativa amb la deliberativa. I l'altre gran tema que proposen és una economia més ètica, més sostenible, més humana, més social, més redistributiva, no? Més justa. Més justa. En definitiva. Més justa. Jo crec que podríem resumir els principals arguments de la protesta o propostes que després cal vehicular-les, perquè també des de la classe política o des d'algunes instàncies se'ls demanen, escolti'm, que proposin coses, no? Que ens aportin solucions. Home, és una mica agosarat demanar amb un moviment, amb una mobilització que s'acaba de constituir, unes propostes concretes al respecte d'unes problemàtiques brutals, si ni tan sols els partits polítics que porten molts anys intentant solucionar aquests problemes no tenen les respostes, no? Per tant, s'ha de tenir una mica de paciència en aquest sentit. De fet, hi ha molta gent que entén el moviment, altres que diuen jo no acabo d'entendre què és el que estan fent. Nosaltres hem sortit al carrer i hem preguntat què els hi sembla aquest moviment, i això és el que ens han dit. Era necesario estas manifestaciones y que no se acabe aquí, que continúe. Lo encuentro muy bien porque para eso hay democracia. Y a ver si somos capaces de los mayores unirnos a ellos y hacerles fuerza con ellos, porque al fin y al cabo no están buscando nada más que una mejora en la sociedad. Alguns elements s'han infiltrat i han deformat una miqueta la bona intenció. Empezaron muy bien, a mí me parece justo que pidan sus reivindicaciones,
Lo que pasa es que ahora se están aprovechando otras personas que solamente van a hacer daño. Ja són molts dies. Marxar però no definitivament. S'han de posar en un altre lloc, no sé si internet o totes aquestes coses noves que hi ha, però sense acabar de sortir, perquè ara venen altres eleccions i altres coses, han d'estar aquí i han de demanar el que és seu. Para mí aún se quejan poco, fíjate, aún tenían que hacer más. Lo más bonito de todo esto es que la juventud fue la que se levantó en todo. Una mica respostes per tot. A Plaça Catalunya dèiem això, si havien arribat a acords o no. El que sí s'ha arribat és el que ells diuen unes demandes mínimes, que són uns 8 punts, que si us sembla els repassem. Serien una mica com els punts en què s'han posat d'acord. Full de ruta, no? Exacte, sí. El que l'Assemblea ha anat aprovant a poc i de seguida ho veiem. Aquí els tenim, tots desglossadets. El primer, només privilegis per a polítics. El segon, només privilegis per a banquers i banqueres. Ni tampoc per a grans fortunes. Demanen sous dignes i qualitat de vida per a tothom. Dret a l'habitatge real i eficaç, perquè el dret a l'habitatge ja ho contempla la Constitució espanyola, però, en fi, això és el pito del sereno. Serveis públics de qualitat, llibertats i democràcia participativa i prevalença del medi ambient davant dels interessos econòmics. Això vindria a ser, diguem-ne, aquest gran document consensuat a través, doncs, de les assemblees, que probablement és el mitjà més democràtic que existeix, mà alçada i la majoria guanya, no? La gran pregunta, ara això, diguem-ne, com es pot fer valer? És a dir, aquesta gent amb aquest paper, ara on pot anar? És a dir, com canviem la nostra societat que tenim ara, aquesta democràcia que tenim, i podem arribar a fer aquesta democràcia que proposava en Daniel, amb aquests canvis en la manera de fer política i amb aquesta economia més justa. Com ho fem, això? Complicat. A mi m'agradaria recuperar un concepte que ha dit abans de Daniel, que crec que és molt interessant, que és la democràcia deliberativa. Sí, la democràcia representativa és aquella on tu votes a unes persones que et representen i llavors, entre cometes, no et demanen mai l'opinió fins aquí 4 anys, que llavors et diuen ho he fet bé i si és que sí el votes i si és que no votes un altre. La deliberativa el que diu és que no només tu també pots participar activament, sinó que pots marcar l'agenda. És a dir, quan a vegades parla de democràcia participativa, creiem que ens preguntaran si la Diagonal tindrà 8 carrils o 7. La deliberativa el que diu és no vull decidir sobre la Diagonal, vull decidir sobre el port. O vull decidir no sobre la Diagonal, sinó sobre... És a dir, decidir què hi ha a l'agenda. Que sigui la gent, per tant, qui posi el tema damunt la taula i no decideixi només el com. Exacte, just això. Llavors, el que es demana aquí, en el fons, aquestes 8 propostes són coses que no estan a l'agenda. Probablement, tal com tenim la llei ara, i ara anem al com, una de les coses que no surt aquí, però han sortit totes aquestes setmanes enrere, era canviar la llei electoral. I la llei electoral no és només si són llistes obertes o tancades, sinó tot el funcionament del finançament dels partits, de com els partits recullen aquesta veu i fan els seus programes, qui representa qui i com, és a dir, qui representa qui vol dir si és el partit que representa 80 milions de persones o és una persona que és un diputat que representa en concret 100.000 o 200.000 persones. Llavors, això és una manera, diguem, canviar la llei. Una altra és incorporar-ho en la política dels partits. Parlàvem fa una estona que quan es parlava de la política antitaurina, per abolir les curses de braus, es va aconseguir, sense canviar la llei, a partir de les iniciatives legislatives populars, que tots els partits, o gairebé tots, estiguessin d'acord en fer uns petits canvis o en aprovar una llei. Això és una altra opció, és a dir, sense canviar el marc, intentar fer mal, diguem-ho així, a cadascun dels partits i convèncer-los que aquesta petita política es pot incorporar. Segurament hi ha altres maneres, però ara mateix el que tenim és o es canvia el sistema o a poc anem picant a les portes dels partits perquè ho incorporin. Probablement és les dues coses.